senyora! Bon dia, senyor! Bon dia a tots i a totes, avui estem fins al coll d'informació. Si voleu saber quins són els temes d'aquesta setmana, no vos separeu de la pantalla! A les 1, a les 2 i a les 3! Comencem! Mar, ¿tú sabes por qué es importante el día 8 de març? No, què és? El dia del mosquito tigre, el dia de les llepolies en forma de cavall... He encertat? Va, en serio, el día 8 de març és el dia de la dona treballadora. Ah, molt més important que les llepolies, clar. Al magazín parlem de dones creadores que no paren de fer coses i parlem del projecte inspirat en Virginia Woolf. Però qui és Virginia Woolf? Ara anem a veure si la gent del barri ho sap i anem a entrevistar a la nostra convidada del dia. ¿Sabes quién es Virginia Woolf? ¿Quién me has dicho? Virginia Woolf, no. Una escritora. Sí, era una escritora muy famosa, ¿no? ¿Quién nos puede decir de ella? Pues muy poquito. Escribe novelas sobre el feminismo. ¿Y sigue viva o No, no? ¿De qué año es? Más o menos. no lo sé. Bueno, pues lo buscaremos para saberlo. Jo me'n recordo d'ella perquè vaig veure una pel·lícula que es deia Aleshores, que una de les actrius interpretava a Virginia Woolf. Estem així amb Trini, que viu a Benimaclet i se li ha ocorrit un projecte molt interessant. Però abans de començar, ens pots explicar qui és Virginia Woolf? Virginia Woolf va ser una escriptora molt famosa del segle XIX, anglesa, i era feminista, molt cultivada, i ella va escriure una obra, no era una obra, era una recopilació per una sèrie de conferències, perquè es preguntava on estan les dones en la literatura, que no apareixen mai, i va escriure una obra que es diu Una habitació pròpia. I en aquesta obra el que diu és que totes les dones va arribar a la conclusió de que necessiten una habitació pròpia, diners i una habitació pròpia per a crear, per a escriure novel·les. I ara ens pots parlar de què va el projecte Mujeres con habitació pròpia, com el pot veure la gent, per a què serveix, qui participa... Sí, Mujeres con habitación propia és una web com si fora una residència on podria viure perfectament Virginia Woolf. Aleshores, cada dona, cada creativa, n'hi ha escriptores, n'hi ha músiques, n'hi ha pintores, dones que fan bisuteria, i cada creativa té la seva habitació virtual en la meva web. La dona té l'habitació adaptada. Bueno, les habitacions són totes similars, són iguals, però canvia lo de dins, el logotip de cada dona, coses que fan, hi ha fotos del que fa cada dona dins, els seus enllaços, si està en Facebook, en Twitter, en totes les xarxes socials que estiga, i el seu blog. I jo també puc tindre la meva pròpia habitació? Clar que sí, Marc, quan vulguis. Tu eres molt creativa, ja te veig així al magazín. I, bueno, pues Trini, gràcies per haver vingut aquí al plató del magazín i acompanyar-nos en este especial del Dia de la Dona. A vosaltres ha sigut un plaer enorme, tenia moltes ganes d'estar així. Gràcies. Continuem amb el programa, que per cert és el número 10 de la tercera temporada. Ui, i els ens queden per davant. Hi! Que bé, que bé! Relaxat, amiga. Escolteu, si voleu apuntar-vos a l'equip del magazín, informeu-vos a la direcció que apareix en pantalla. Bé, el passat 22 de febrer, el magazín es desplaçà en la segona mostra internacional de cine educatiu. I la nostra reportera Maria va parlar-vos del que van fer. Que passe, Maria! Hola, Barri, estic estupefacta de tot el que... Estupe què?
estupefacta, filla meua. Quan sigues com nosaltres feien stop motion, videoclips, doblatge... Pero no son millors que nosotros, ¿no? Chica, millor que tu no hi ha ningú. Menudes sobrades. Vam donar una televisió per a que la gent diguera el que ell pensava sobre la tele. Moltes gràcies, Mise, per invitar-nos una altra vegada més a la vostra edició. ¡Mise, mise, mise! ¡Yuhu! Així estem en la Rambleta, en el Mise, en la segona mostra internacional de cinema educatiu, a veure què opina la gent sobre aquest event. ¿Cuándo empezamos? Ja? Està gravant, no? Si jo tinguera la meva pròpia tele, faria un informatiu xulo i per a xiquets. Buenos días. Hoy en directo solo quiero decir que no me he lavado los dientes. Su delantero Cristiano Ronaldo ha marcado 27.400 goles. Me he cortado el dedo con un cuchillo. He venido para que me graben en la tele. Y también que ahora me están grabando con una pluma. Con la cara de circunstancia. He venido a ver la ópera de los tres cerditos. ¿A él te ha gustado? Soplar y soplar en la casa derribado. Los animales están muriendo porque estamos contaminando mucho. Porque usamos mucho plástico, material. Hola, hola. Hola y adiós. Te gusta mucho la tele, ¿verdad? Y estudiar menos, ¿verdad? Pero estoy muy guapa. Corten. Enfoca, enfoca. Ser o no ser, be or not to be. Alguna vegada vos ha preguntat què passa si et tires un pet sobre... ¿Pero qué estás bien? No es pot parlar de pets a la tele. Ay, que vinga Raquel. Bonjour, amigues. El teatre i la interpretació tornen a la nostra vida. Alegria, desparrame! Doncs, xica, jo estic fent un monòleg sobre el meu germà. Vols escoltar-lo? Ai, quina tia més pesa. Doncs no, preferís veure el Simaclet, que tracta precisament sobre això. Dels pets del meu germà? Ai, mare! Sí, ai mare. Monòlegs al cim i molt més. Ara! Ara! Qui som? Som uns xiques de sisè del pare català. ¿Qué vamos a hacer? Pregunta del millón. Un monólogo para divertir a la gente y para que den dinero luego, si quieren, para nuestro viaje de fin de curso. ¿Estás nerviosa? Bueno, un poquito. Ahora tú a mí. ¿Y tú, Miranda, estás nerviosa? Para nada. Seguimos. Jaime, ¿estás nervioso? Un poco. ¿Por qué? Pues porque lo va a ver mucha gente y, bueno, da un poco de corte. Ahora, una pregunta. Per a què serveix el melí? Sempre, i o siga, sempre va a continuar siguent una pija, ya estiga en la cola del shopping center o en la cola de l'òpera. Y explotó la cocina y salimos tu padre y yo disparados por el aire. ¡Qué emoción! La primera vez que salíamos yo y tu padre juntos de casa.
estem així en el CIM per entrevistar a Pep Reus. El guanyador d'un premi de composició del concurs de música festera de l'Olleria. Qui és el teu director de l'obra que has composat? És un director que li diuen Enrique Alborg, que és el director de la banda de l'Olleria i va dirigir aquest dia el pas doble que van tocar. Per quin passador? El concurs era de passadobles, altres voltes és de marxes cristianes, altres voltes de marxes mores. Quin nom té l'obra? L'obra se diu Francesc Cerdà, que està dedicada a un senyor compositor del poble de l'Olleria a qui va dedicat el concurs. És la teva primera composició? No, en tinc per almenys unes 15 o 16 i esta és l'última que he fet, Guillem. En què t'inspirares per a la cançó? Ui, en moltes coses, en moltíssimes coses. Em vaig inspirar sobretot en quan jo era adolescent, quan jo tenia 12 o 13 anys, perquè la banda que estic dirigint són quasi tots xiquets entre 12 i 15 anys, entonces me vaig inspirar molt en l'època ja. T'has copiat algun compositor famós? Copiar no, sempre t'inspires en els teus professors o en els teus mestres, però copiar no. Sí que t'inspires, Aina, però copiar no. Ali, guapos i guapes, us informem que la passada foto del 46020 estava feta en un forat negre. En un forat negre? Ah, socorro! Sí, nosaltres no sabem on es va fer, ni vosaltres tampoc. Estupendo! Seguim per a bingo amb aquesta foto. Sabeu on és? Foto! Foto. No. Així? Busqueu el magazín a Facebook i comenteu la foto. Comenteu i comenteu. I ja està. Si el WhatsApp no es torna a pinchar i a la gent no li dona un atac, esperem veure's en el pròxim programa. Així, al magazín, la nostra tele, la vostra també. Adéu! Ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no skirts, ain't got no sweater.